Fins ara, l'Ajuntament de Reus s'encarregava de licitar tot el que feia referència a l'enllumenat de Nadal, però no el referent als carrers comercials, dels quals es finançava el 80%, però el 20% restant anava a càrrec dels comerços de la ciutat. Uns 450 comerços que havien de pagar entre 80 i 100 euros de mitjana aproximadament. A més, aquests comerços també es feien càrrec de la gestió de tot plegat, és a dir, de la instal·lació, el manteniment o si hi havia qualsevol desperfecte o anomalia. Doncs bé, ara aquesta situació canviarà i serà l'Ajuntament qui es farà càrrec íntegrament de tota la inversió, cost i gestió de l'enllumenat de Nadal a través de l'Agència Reus Promoció. Volem donar també un suport explícit al sector del comerç de la nostra ciutat, perquè entenem que l'enllumenat dels carrers comercials no només beneficia el comerç de la nostra ciutat, que és evident, sinó que beneficia el conjunt de la ciutat, perquè evidentment una ciutat per Nadal ben il·luminada doncs atrau molts més visitants i per tant el desenvolupament econòmic que implica pel conjunt de la ciutat doncs és un benefici més global i creiem que d'aquesta manera aconseguirem una millor coordinació i una millor homogeneïtzació. Tot plegat suposarà que Reus es podrà beneficiar d'una rebaixa econòmica en la licitació, així com també agilitzar el sistema i fer-lo més modern. A més, aquesta concurrència competitiva permetrà també il·luminar alguns carrers més. Pel que fa al pressupost, tot i que encara s'està treballant i no es coneix la xifra exacta, rondarà els paràmetres dels altres anys anteriors. Per fer-nos una idea, l'any passat va ser de prop de 420.000 euros. I pel que fa a la campanya de Nadal en general, s'ha anunciat que serà una de les més potents i que no s'escatimaran esforços ubicant atraccions i elements ornamentals atraients com s'ha fet en anys anteriors. Aquesta campanya s'allargarà des del dia 24 de novembre, quan es farà l'encesa de llums, fins al dia 7 de gener.